Gran victòria per U2 a la pista d'Esplugues, un equip molt jove, un equip que té molta fluïdesa de pilota, que la temporada passada anava liderant la competició fins al parón del Covid, que els agrada molt tenir la bola, amb molt de ritme, i la veritat que hem entrat prou bé el partit, estava el partit molt igualat, tot i així s'han avançat en una pèrdua nostra, 1-0, l'equip ha aguantat prou bé i hem aconseguit empatar amb un gol de falta de Carlota, ens hem anat mitja part 1-1. I a la represa ha sigut molt dur perquè hem tingut dos baixes a la primera part, que ja amb les tres que duíem semblava molt difícil, però les noies la veritat que s'han multiplicat, que han treballat molt, molt, molt bé, han defensat molt, han currat. Hem estat els 10 primers minuts patint una mica, defensant sense que tinguessin ocasions clares, però amb poca possessió de pilota. I els últims 10 sí que hem estat una mica millor, i en una acció de passe a pivot, la Caral molt bé s'ha girat i ha aconseguit fer l'1-2, i a partir d'aquí elles han intentat empatar, però la veritat que hem estat molt bé en defensa, i sobretot quan han sortit l'últim minut i mig, 2 minuts en portera jugadora, no ens han creat res. Així que una victòria de grup, d'equip, que ens ha de donar moral i que ens ha de donar forces per continuar amb aquesta línia, amb dues victòries seguides, i a veure si podem aconseguir la tercera.